Gràcies. Moltes gràcies per haver-me convidat, especialment a la doctora Bellvé, al doctor Lluís Till i al doctor Balius, que no ha pogut estar aquí. Anem a parlar una mica ràpidament, en forma de flash, doncs, dels límits del múscul esquelètic, de la musculatura estriada, d'aquesta destrucció que provoca la musculatura estriada després de fer tot un treball important. No? Nosaltres ho valorem mitjançant, doncs, l'increment d'enzims, com ja sabeu, a través de la sang, provocant, doncs, aquest síndrome clínic que coneixem, que és la rhabdomiòlisi, on hi ha aquesta necrosi de cèl·lules del múscul esquelètic, i tot aquest dany muscular, doncs, provoca la liberació a la sang de la creatinquinasa, que, com sabeu, hi ha diferents orígens. Com sabeu, també hi ha una variabilitat important en funció de la resposta que té aquest increment de creatinquinasa, que hi ha autors que diuen que el breakpoint per valorar-ho és a partir de per sobre de 3 del seu valor normal, i que l'increment, doncs, pot ser a partir de les 12 hores per tenir un pic el primer dia, el tercer dia, i si realment el cinquè dia encara continua, doncs hem de començar a posar en marxa més proves, perquè ja haurien d'estar baixes. Ràpidament, com sabeu, doncs, aquesta rhabdomiòlisi pot tenir una causa metabòlica, amb la qual hi ha un desbalanç energètic que provoca una alteració de l'homeostasis del calç i una alteració de tota la permeabilitat de la membrana, fins realment, i uns trastorns iònics, que hi ha fins la pròpia desintegració d'aquest miòcit, fins al propi dany muscular, no? Que amb tot el dany de l'esquema muscular a nivell del sarcòmer, i a partir d'aquí amb aquests enzims que passen al sistema linfàtic, sistema líquid intersticial primer, sistema linfàtic i per a la circulació sanguínia. Hi ha moltes causes, nosaltres ens interessa, doncs, les causes de l'exercici extenuant, fonamentalment, que provoca aquesta hipercreatinquinasa en sang, no? Però sí que és veritat que hi ha algunes causes que també ens interessen. L'hipotiroidisme té una tendència a afavorir aquest augment de la creatinquinasa. Després, temes infecciosos, el citomegalovirus. Hi ha una sèrie d'infeccions del tracte respiratori superior que són miotròfics, i llavors més d'un ha començat a fer curses amb una monoclusa infecciosa, amb un citomegalovirus, que pot ser la causa d'aquestes CKs elevades. Medicaments, estatines, hi ha molta gent que corre, i corre molt bé, però està en tractament per a les estatines, no? I estatines, doncs, també pot provocar aquestes CKs, a part de tota una sèrie de causes que no entrarem, i com a no, doncs, uns trastorns iònics en forma d'hipocalèmies o els trastorns del metabolisme del calci, que pot provocar aquestes alteracions. Clínicament, poden anar des dels típics signes o la clínica típica del DOMS, les agulletes que tenim, no? Amb aquests mal musculars que hem patit tots, els que ens agrada córrer, doncs, hem patit de tant en tant, i ho continuarem patint segur, amb una debilitat, trampes. Poden haver-hi manifestacions generals que poden ser veritablement molt importants, molt greus, molt greus. Fins i tot, doncs, poden haver-hi algunes complicacions secundàries, des de pel trastorn iònic, per la hipercalèmia que provoca l'hipocalcèmia, doncs, trastorns en forma d'arrítmies, formes de síndrome compartimental per tot l'edema que comporta, i un problema renal important. Tot i que les rhabdomiòlisis derivades de la pràctica deportiva, hi ha molt poques en què s'ha observat problemes de fracàs renal, a menys que no hi hagin temes nefrotòxics, com alguna isquèmia de l'artèria renal o algun altre tema, algun cofactor nefrotòxic afegit. Bueno, ens agrada córrer per la muntanya. La muntanya, pues, de què depèn el fet de que incrementem aquests enzims que reflexen dany muscular? Depèn de l'edat, depèn del sexe, del tipus de cursa, de la massa muscular, del tipus de fibra, de la condició física, de les condicions climatològiques. Depèn del treball excèntric, com el que veiem aquí a l'EMA baixant, frenant, no? Frenant, i aquest treball excèntric, doncs, augmenta el pic de la creatinquinasa. Amb les dones sembla ser que, perquè segons la biografia, degut als estrògens, hi ha més estabilitat de la membrana plasmàtica, i per això no augmenta tant la creatinquinasa. Bueno, i voldria que veiéssiu aquesta diapositiva, que és en un entorn proper i en la qual em vaig
prendre la llibertat de monitoritzar una mica les teques. Les teques d'un company de Puigcerdà, de 40 anys, l'any passat, quan va fer 35 quilòmetres, i 35 quilòmetres va tenir unes 305 de teques, una funció renal normal, la recuperació normal. En el cas de la Emma, també va fer 35 quilòmetres, va tardar 3 hores, va augmentar una mica més de CKs, però la funció renal normal. Jo mateix, la Marató de Barcelona d'aquest any, bueno, jo sóc un dièsel, no? Ja em va augmentar una mica les CKs, no tant, em trobo, no sé, em vaig sentir orgullós de tenir aquestes CKs, no? I la funció renal perfecta. Un pacient de la consulta, pues, primer va fer la mitja marató, ja va augmentar les TKs, i després també va fer la marató. Va tardar molt menys, però unes TKs ja de 4.000 en menys temps i funció renal perfectament. Aquí hi havia un component de postural important que provocava més destrucció muscular. La Ragna, una noia de la secció de curses de muntanya, després d'una setmana de càrrega important va fer la marató de muntanya, aquesta marató 4.50 va augmentar molt les teques, la funció renal no la tenia, era normal, però va augmentar molt amb problemes de l'aparell locomotor, com ara us comentaré. La Judit, després d'una ultra de 15 hores, va acabar amb 20.416 de teques, funció renal alterada, ingrés hospitalari. L'amic de la Emma i meu, en Don Paco, que ara us presentaré, 74 anys, va fer 215 quilòmetres, la volta 215 quilòmetres, va tardar 48 hores. Bueno, es va prestar després amb el doctor Subirachs allà a Puigcerdà a fer-li una analítica post i hi havia 21.214 de CKs amb una funció renal que ja començava a estar una mica alterada. Recuperació normal, no? Va recuperar normalment. Aquí teniu a Don Paco, no? Don Paco amb la Emma, que Don Paco va fer el trail acompanyat del seu fill que l'obligava a parar-se als avituallaments i a dormir, no? Perquè si no, no anava directe. Aquí tenim a Don Paco. Aquí tenim l'alta de la Judit, que es va presentar a una cursa de 90 quilòmetres. Què va passar amb la Judit? Quan portava 4 hores va trobar-se malament, igual per l'ingesta excessiva de gels, de barretes, de begudes amb carbohidrats. Va trobar-se malament fins al punt de marejar-se i vomitar. I vomitar diverses vegades durant la cursa, a partir de la quarta hora, a partir de la quarta hora, però va voler arribar. Quan va arribar va tenir una lipotímia, va sobegar fonamentalment, però després a partir d'aquí la van ingressar amb les 20.000 i pico de CKs i amb el diagnòstic de rabdomiolisis, desatació, acidosis, hipoglucèmia i insuficiència renal aguda. Aquestes tres diagnòstics de seguida es van compensar i la rabdomiolisis és el que realment va tardar, però es va recuperar perfectament. La Ragna, després d'un volum de treball important, va fer una marató, una marató i a partir d'aquí dolors musculars. Aquests dolors musculars va venir a consulta i amb el doctor Valios li vam fer l'ecografia, veiem un quàdriceps dret i un quàdriceps esquerre totalment velat. Hi havia un edema important, hi havia una destrucció del quàdriceps esquerre. Ara bé, vam també completar l'estudi amb una ressonància i veiem que el fèmur dret doncs ja començava a haver-hi també una captació. El fèmur dret, aquí va haver una captació. No solament va fer un tema muscular, sinó que va fer una fractura d'estrès del terç proximal de fèmur. No? Bueno, a partir d'aquí, dius, aspectes preventius, i per anar acabant, està clar que abans de la cursa hem d'aclimatar-nos molt bé a calor, s'ha de sortir ben hidratat, és una cosa que hem de mirar ara, s'ha de sortir, hi ha gent que ja surt i no està normohidratada. Sapiguer ben bé com s'ha de fer aquesta sobrecàrrega d'hidrats de carbó durant la cursa, sapiguer conèixer-te tu mateix per saber quanta ingesta de begudes isotòniques han de prendre, control de l'orina, per què no? S'ha de controlar l'orina amb aquestes ultres llargues, saber el ritme de sudoració en funció del qual doncs, prendrem més líquids o menys líquids i en algunes curses inclús doncs, obliguen a controlar-se el pes corporal. Tot aquest tema nutricional és fonamental per fer la prevenció a qualsevol nivell, hi ha molta variabilitat, però és fonamental de cara a prevenir problemes de destrucció muscular. Inclús hi ha estudis doncs, que comenten que donant certes suplementacions com aminoàcids ramificats doncs, també poden
poden inhibir aquesta destrucció muscular. A partir d'aquí, i per acabar, dius, bueno, on són els límits de la musculatura estriada? Com podem arribar a l'èxit d'un rendiment esportiu sense que arribem a un diagnòstic de rhabdomiòlisis o sense tenir problemes derivats d'aquesta destrucció muscular? El primer i fonamental, una bona condició física, una bona condició física en funció de l'event on vulguis fer, si vols fer curses de 10, curses de 35, curses de 80 o la cursa més llarga. S'ha de tenir una bona condició física i sobretot s'ha de tenir molt seny. S'ha de tenir molt seny perquè sempre si comences a vomitar és molt difícil abandonar. Quan t'hi poses en una cursa és molt difícil abandonar, però a vegades s'ha de tenir seny suficient per saber que amb aquella cursa has d'abandonar i ja ho intentaré a la propera vegada. Moltes gràcies.